Hola a tots. Aquí estem dins l'apartat de quins itineraris professionals. Tractarem ara una explicació a punts FOC 4.0. Aquí trobam, sobretot, el tractament de les competències a nivell personal, cadascú i social. Quins objectius tenim? Tenim aquí els objectius generals d'aquests apunts i un exemple pràctic d'una eina digital com seria Canva. Anem seguint. Trobarem el subapartat Ciutadania Digital. Quin concepte? En etiqueta, això ho van tractar ja en el lliurament 1, aquí teniu un poc més detallat cap on anar. I una petita activitat de reflexió personal. En aquest llibre són apartats independents, aquí tenim informacions i web d'interès, que està tret de sipsteam.cai, i aquí seria un poc cadascun el seu ritme, com a pares, com a mares, com a alumnes, com a companys, sabré un poc més. I també, cada vegada, hi tenim una reflexió personal. Com puc ajudar? Què puc fer? No? Anirem a l'apartat 2. Aquí vol entrevear quina és la meva actitud. No? Tenim per veure aquest vídeo, que és molt curtet. I llavors et seria també reflexionar. Una autoobservació. No? Aquest llibre és, pensava, competència personal i social. Que vol dir temes que he de treballar, que m'he de qüestionar, que m'he de demanar. Aquí seria com puc estimular la creativitat. Tenim una microtasca d'autoconeixement i reflexió. Tenim l'activitat 1, contesta i contestar unes preguntetes. L'activitat 2, un vídeo que heu de cercar aquí on està visualitzat. I també tenim aquí la tasqueta. I l'activitat 3 és escoltar una altra. Teniu aquí l'adreça d'una freqüència, 3 dies diferents, i fer una taula que digui data, dia, un color, una paraula, un comentari. Primer és escoltar. I és almenys com me sent. Què tenim? Aquestes activitats són totalment independents, però ho fer i repetir les vegades que vulgueu, i una petita reflexió. Això seria com m'afecta, no?, la meva persona. El punt 3.1, teniu el test que necessiteu, bé que vos comenta, per poder fer l'activitat anterior. Si passam ara a la 4, com som? Aquí teniu també el autoconeixement. Penseu, 1, no m'agrada gens, 5, m'agrada molt. Teniu una sèrie de preguntes, és llegir i contestar sense començar a pensar. Llavors, empreneu la graella i quan tingueu temps, ja teniu aquí, que segons les respostes, vos sortirà que teniu més d'artístic, de social i vosaltres mateixos. És una valoració personal. Per autoconscienciació com a persona i de cara a una entrevista de treball que me demanin com som jo, com no, com m'agrada. I aquí també tenim com practicar l'autoconcentració. Això us pot ajudar a la vida personal, laboral, familiar. I aquí tenim també 3 activitats. Activitat 1, una xerrada que heu d'escoltar i llavors et seria un petit treball. L'activitat 2 també, que és un test. L'activitat 3, dones un àudio i seguir un esquema, que és com a l'anterior. I autoconeixement i reflexió. I aquí que trobareu, teniu el test que vos fa falta per l'exercici interior, que hem comentat. Llavors, en el punt 6, tenim una carta que heu de llegir, que és d'un lot de segon de batxiller, que va guanyar el premi, molt interessant, i que també dona que pensar, no? De veure que dins els joves, els fills o companys, ha de tot i tothom molt ben raonada. I llavors, en el punt 7, una cosa que també sempre convé recordar, les mesures de prevenció digital. La prevenció digital, no? Un poc. Que ens concepte, quines mesures, i aquí també el que hem posat és que conec sobre el ciberassetjament. És un vídeo molt curt, també l'hem tret, de Cibersteam. I tornant a tenir reflexions personals. Comentar. D'aquests apunts són eines per treballar a nivell individual, personal, les podeu fer familiar, que vos puguin ajudar. Recordeu que cada apartat té subapartats. Avui faig aquest, demà faig l'altre. Ho podeu anar fent en el vostre ritme i és una eina per ajudar. La mateixa tasca fet un dia, fet un altre, la reflexió personal pot ser diferent. No s'ha d'entregar res. És per ajudar-vos a afrontar altres situacions i de manera voluntària pugueu fer o que vos puguin ajudar. D'acord? Vinga, moltes gràcies. Esperen que vos ajudi molt aquesta eina que està dins la competència personal social, dins FP i a nivell personal, familiar,
És important poder tractar els temes, poder tenir un concepte, una idea, i tot està bé, tot està bé. Just és, tot però ja és una presa de consciència i ja fem una passa endavant. Moltes gràcies i que vos ajudi molt.